No sé si va a Molt bé. Si que la mare de la meva no sé si va anar amb tot el bojam. Però no va anar amb jaia i xerba i no va anar amb taller. Si ja també anem amb de gent del meu pujol, hem de pagar molt tard. Per fer d'aquí, si et detalla i tu no saps el meu bagat de l'Ixi de Cristina, ni no sé, el que em digui, ara ja no l'hem de ser mullar i ens ho paga que em bo. Em bo ja no va, ara ni anem a veure que mor. Ara ja no puc anar a casa més. Ara sí, Cristina.